Avui tenim amb nosaltres a Mar Curto, psicòloga esportiva. Després de molts anys vivint l'esport en primera persona, va entendre que darrere de cada entrenament i competició també hi ha emocions, pors, motivació i molts reptes invisibles. Avui ens ajudarà a descobrir fins a quin punt entrenar la ment és tan important com entrenar el cos. Benvinguda, Mara, a poc a poc. Moltes gràcies. Estem aquí per a parlar de psicologia esportiva. Què entén la gent per psicologia esportiva? Com s'ho imaginen? I què és després realment una psicòloga esportiva? Què fa, no? El que jo faig dia a dia és, jo treballo en esportistes diàriament i venen, els motius més comuns és per a gestionar els nervis, la pressió, per falta de confiança, sobretot, falta de motivació en el dia a dia, que al final això s'acaba afectant al rendiment, i el que treballem és en petits objectius per a poder millorar aquesta confiança, aquesta motivació i apropar-te una mica als objectius i sobretot al benestar, que al final és el més important, a part del rendiment, és la part de benestar i poder disfrutar del que és realment l'esport. I Marc, com decideixes tu dedicar-te a això? Doncs mira, per dos motius. El primer, jo sempre he fet ball de saló i el que s'entén per esport artístic és molt exigent, a part de tema de rendiment, està l'exigència física, el tema d'esport en parella. Érem moltes més dones que homes i sempre te senties com en inferioritat, en haver de sempre de respondre al que ell demanava, i jo sempre vaig trobant falta aquesta figura com una psicòloga esportiva. I per l'altra banda, també ma germana juga a bàsquet i va tenir una lesió i estava en aquell moment a un club important a nivell de Catalunya i va tindre tots els recursos, preparador físic, metge, fisio, tot. I vaig trobar molt en falta la figura d'un psicòleg esportiu, no? Jo començava en aquell moment batxillerat i vaig decidir, jo vull fer psicologia esportiva. I començo la carrera ja pensant en especialitzar-me en psicologia esportiva. I després vaig fer la carrera, vaig fer el màster i estic treballant en això. Sí, és molt bonic. I també venir d'això, no? De veure que a ta germana li feia falta, no? I és important parlar d'això perquè, clar, és el que tu dius, li va ficar tots els recursos menys un. Sí, i al final és superimportant i sempre parlem els psicòlegs esportius de que sempre es té molt en compte l'alta mèdica, però l'alta psicològica ningú la té en compte i moltes vegades apareix la temor a tornar-te a lesionar, quan estàs, clar, la part més a punt de tornar a competir, la part de tornar-te a lesionar, la temor... Clar, si vas en temor tens més risc de tornar-te a lesionar, però l'alta psicològica moltes vegades la trobem en falta i és superimportant perquè a vegades estàs preparat físicament, però quantes vegades hem vist una lesió que un mes competint o la primera vegada que va a jugar un partit de futbol o un partit de bàsquet i es torna a lesionar. Doncs moltes vegades els factors són més psicològics que no pas que no estigues preparat físicament. Jo feia atletisme i a la vegada estudiava, o ara mateix ne faig, però a la vegada treballo en una altra cosa, però si les persones que els passa això a sobre se dediquen només a això, com ho gestiones si no pots fer... Clar, la idea és que la gent que es dedica, inclús les persones que no s'hi dediquen al 100%, al final tu tens una rutina, no? Tu tenies una rutina, imagina't, te lesiones, deixes de fer la teva rutina, de dilluns anar a entrenar, dimarts físic, dimecres tornes a anar a entrenar, aquesta rutina se't trenca. Llavors, com ho compenses això? És a dir, perds organització, perds planificació, perds motivació, te fa mal perquè moltes vegades les lesions són doloroses, és tot una mescla de coses. Llavors, tota aquesta part, la part que la gent que no s'hi dedica també la perd, aquesta identitat. Intentes treballar quines altres coses pots fer que en el dia a dia, clar, que en el dia a dia no pots fer perquè estàs entrenant, no? I llavors ho vas compensant així, i sobretot en petits objectius. És molt difícil, és molt dur, però és molt gratificant també quan comences a treballar tota la part psicològica juntament amb el metge, és molt gratificant. T'anava a preguntar justament això que m'estaves dient, no? T'arriba algú a la consulta, te diu, mira, m'he fet mal, tinc una lesió. Com ho treballes? Jo el primer que faig és, és com un dol, no? Està a la primera part de ràbia, totes les emocions, que és el que et dia. De cop te diuen, hasta aquí, ja no pots anar a entrenar més. Llavors, tota la part de frustració, de ràbia, apareix molt al principi, després se va acceptant a poc i després se treballa en petits objectius. Llavors, la idea és passar una mica el dia a dia i trobar això que te dia d'altres coses que de normal no pots fer, no? I hi ha molta gent, que descobreix noves passions. Sí. I de cop descobreix coses... No has deixat mai? Exacte. M'agrada dibuixar. I dius, molt bé, doncs mira, ja tens una altra cosa, no? Una altra forma de... Al final és positiu també. Totalment. Clar, però hi ha moments de... El moment de la lesió no li vingués a explicar que hi ha coses positives a una persona que s'ha lesionat. Clar, sí. Mira, fica't a dibuixar. Clar, és més complicat. No veuen res positiu. I, de fet,
intentes treballar perquè veguin alguna cosa positiva. És molt complicat, inclús hi ha gent que no, però ja et dic, hi ha molta gent que descobreix coses que se li donen bé o que li agraden molt que abans no tenia ni idea, no havia tingut el temps tampoc per a dedicar-li. I això seria si parléssim d'una lesió, no? Però per quins altres motius poden arribar a la consulta una persona que es dedica a l'esport? Per falta de confiança, falta de motivació, preparació, sobretot en la gestió, quan ets més petit, més adolescent, en els entrenadors, no? Poder filtrar, hi ha entrenadors que són molt autoritaris, per exemple, llavors aprendre a gestionar tot això, aprendre a regular-se emocionalment, les comparacions... És que és dur. Clar, i més ara, que a part de les xarxes socials, les estadístiques. Clar, tu veus l'estadística, ell ha fet 3 gols, uau, jo n'he de fer 4. El que juga com tu, ha estat jugant molt bé, llavors comencen molt a comparacions i tot ho relacionen amb l'esport. Llavors, frustracions, expectatives, les expectatives dels pares, que moltes vegades se tradueix a pressió als crios. Llavors, tot això, bueno, que al final, jo sempre ho dic, l'esport és el que més te pot ensenyar a la vida. I tu que has sigut esportista, segur que m'ho corrobores. Jo com a mestra, que també soc mestra, penso que és molt important aprendre a tolerar la frustració. Totalment. És a dir, la frustració és algo molt, molt, molt important. I crec que en l'esport ho vius. Sí, perquè totalment. Perds i guanyes. I perds més que guanyes. I tant. Rafa Nadal sempre ha dit, jo he perdut sempre més partits dels que he guanyat. I és una realitat. I no hi ha cap altre àmbit en general que et pugui ensenyar tant com el que és l'esport al dia a dia, perquè aprens a regular-te emocionalment, sobretot a l'etapa infantil, de formació, que diguéssim, infantil i adolescents, és el que més te pot ensenyar el que és l'etapa adulta. Jo crec que aquí també entra que cada esport té les seues coses, no? Atletisme és molt individual, perquè al final corres tu per tu mateix, però nosaltres quan fem atletisme, dins el camp de futbol estaven jugant a futbol, i jo veia molt que jo crec que he tingut molta sort en els entrenadors que he tingut, perquè han sigut una passada, i atletisme també té una filosofia molt sana, però jo a la vegada que estava corrent veia que al camp de futbol els cridaven molt, els parlaven molt malament, els insultaven... Clar, i que passes vergonya, sentir que decepciones, clar, quan tens entrenadors que s'expressen tant, que ho viuen tant... Clar, això te pot afectar molt més. Tampoc se treballa igual els esports individuals que els esports d'equip. Això t'ho volia preguntar, no? La diferència. Són molt diferents. O sigui, individual, al final, per al bo i per al dolent, és com que depèn de tu. En canvi d'equip, la responsabilitat és compartida. Però se treballa diferent. Llavors, tu recomanaries que a tots els esports hi hagués la figura de psicologia esportiva? Sí, seria l'ideal, clar, en una vida idíl·lica, sí, a tots ens encantaria. Una figura com un psicòleg esportiu serà positiu en tots els àmbits. Jo ho recomano moltíssim i, de fet, se nota molt l'evolució i se nota molt la forma, el que parlàvem de la frustració quan hi ha un psicòleg a un club o ajuda a gestionar totes aquestes coses. També penso que a dia d'avui encara cert tabú, perquè estàs ficant la paraula de psicologia davant, i a part, si has de prioritzar recursos, fiques als entrenadors, preparadors físics, fisios, i bueno, encara estem aquí debatint el psicòleg esportiu, encara estem per a fer el pas. I a banda crec que seria molt positiu per a tota la societat, en el sentit de que si cada club té un psicòleg, tothom està acostumat a que hi hagi un psicòleg. Se normalitzaria. Exacte, és el que dius, no? Que potser és una mica... Jo crec que d'anys a ara cada vegada és menys tabú i que cada vegada tothom va al psicòleg i és necessari que tothom vagi, no? Però sí que seria positiu de normalitzar que un psicòleg ajuda. I a part, jo noto molta diferència, també és veritat que, al meu favor diré que jo soc psicòloga esportiva. Llavors ho veuen diferent. No es veu tan tabú com pot ser la psicologia clínica. Però clar, jo et parlo des de la meva figura i des de jo com a psicòloga només esportiva. I des d'aquí jo crec que hauríem d'abogar que tot estigués normalitzat i que podríem dir vas al psicòleg obertament. O sigui, reconeixes que una persona te pot ajudar. Has de ser valent i de prioritzar-te a tu, perquè és un espai teu per a tu poder anar allà. És que és comparant com si et fessis mal al turment i pensessis que ets més valent si no vas al fisio, si no vas al metge, no? I no te curaràs. No té res a veure, no et fa menys valent anar a que t'ajuden, no? 100%. Però ja no només, perquè clar, moltes vegades ho associem a problema, no? Vas al psicòleg quan tens un problema, però res més enllà de la realitat. O sigui, tu pots anar al psicòleg perquè vols un espai per a tu, perquè vols una hora a la setmana o cada 2 setmanes per a poder parlar amb una persona de confiança. Una altra pregunta que et volia fer és per què mos passa que a vegades físicament estem bé i podem en tot i el cap mos frena i a vegades al revés, no? Que d'ànims està superbé i és el cos que et diu que no, que pares. Bueno, jo crec que has de saber escoltar una mica tot, I moltes vegades les lesions
venen d'això, no? El teu cos t'està informant de que físicament no pots més, que portes moltes hores entrenant, que estàs cansat, que potser necessites un descans. Hi ha alguna part del teu cos, sigui el cap o sigui el cos, que t'està dient frena, però n'hi ha l'altra que la sents preparada per a seguir fent més. Llavors, intenta detectar aquesta alerta. Què t'està dient? Segurament és que necessites un descans i al final has de trobar un equilibri entre tot, entre l'alimentació, entre l'oci, entre el descans. I Mar, què li diries a algú que s'està plantejant anar a una psicòloga esportiva però no s'atreveix? El primer pas és que si s'ho planteja és per algun motiu. És superimportant que pense, m'ho he plantejat, crec que aquesta figura me pot ajudar en tema de confiança, simplement que vulguis millorar el teu benestar. Hi ha molta gent que abans de sortir a les competicions està supernerviosa, en moltíssima pressió, aprendre a regular tot això. És el moment de decidir, crec que una figura com una psicòloga esportiva me pot ajudar a entendre per què me fico tanta pressió. Jo he de recalcar que els nervis sempre ens han dit que no has d'estar nerviós. Els nervis no són dolents, perquè al final els nervis el que t'estan fent és activar-te. Llavors vas a fer alguna cosa que tu estàs preparat, que t'has preparat molt temps, que li has dedicat moltes hores d'entreno i què vols? Fer-ho el millor possible, com tothom. Llavors, tu vols fer-ho el millor possible, però moltes vegades la mateixa temor, la gran majoria de gent que té tanta pressió és perquè té temor. Llavors, hi ha una part que no és la realitat, és a dir, que és tot el que tu t'estàs imaginant que pot passar si tu no ho fas bé. Llavors, aprendre a normalitzar que te pots equivocar, que hi ha coses que no depenen de tu i que simplement has d'anar a fer el que tu ja saps fer. Per últim, te volia preguntar que a poc, el nom de la sèrie ve de... Jo en el seu moment vaig córrer molt, competir, no? I ara veig l'esport des d'una altra mirada, segueixo corrent, segueixo fent atletisme, però crec que la vida té diferents etapes i ara estic en una etapa en què m'agrada fer esport perquè m'agrada cuidar-me, m'agrada sentir-me bé, no? Però a poc. És a dir, no corrent tant, no obsessionant-se, que a vegades és difícil trobar l'equilibri, sinó anant a poc. Què significaria per a tu això d'anar a poc? Crec que ja ho has resumit tu, no sé si ho puc contestar millor, que és trobar l'equilibri, escoltar-te, entendre que són etapes, anar trobant la forma de seguir, evidentment, vinculada a l'esport, perquè no cal que entressim en tots els beneficis que té l'esport o fer activitat física, però de poder seguir vinculada a l'esport, però des d'una altra mirada, des d'una altra exigència, des d'unes altres expectatives i una mica escoltant-te a tu mateixa i l'etapa a la que estàs. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies a tu. Molt bé.